Voldria dir que t'estim, t'hauria dit 1000 vegades, 1000 més entenc d'amagades, guardades totes per mi. T'hauria dit que t'estim, encara que fos debades. Passant-ho tota la vida, que en aquest món no hi ha mida per mesurar el que t'estim. Voldria dir que ho desig, però tot queda en voldria. No t'he dit, ni sé si mai t'ho diria, t'estim i t'estimaria, però mai no m'he atrevit a dir tot el que he de dir, que sense tu mor en vida. Dir que ets per mi tot el que necessitava, el que ma vida esperava, i que mai sabràs que t'estim. Podria dir ja ho he dit, però no he dit a qui anava. Gràcies. Bé, està molt content de ser aquí en aquest concert no ballada, però cadascú que faci el que trobi. No podem dir que balleu, però nosaltres sonarem cançons del nostre primer disc, que se't diu Roada també, i si veiem que algú balla, potser fluixirem una mica de velocitat, perquè si no mos avançam. Seguirem amb el bolero d'identitat.
que vol separar un ambient de trets i històries comuns que no podran esborrar. I vol dir en català que me sent ben mallorquí. Soc germà de menorquins, valencians, barcelonins. I seguirem amb una jota, perquè no sé si ho sabeu, però nosaltres venim majoritàriament d'Esplà i tenim la seu per al Gaida i Pina. I farem ara la jota del Gaida. Avui se revela. Som vermell, groc, verd i blanc, els colors d'aquesta dansa. El moviment mai no es cansa, per molt que passin els anys. Aquí vos esperaré. Aquí mengen amb les perdenyes i sense perdenyes. Descalços encara no, I seguim ara amb un boleret tranquil,
que ahir quan el varen fer va començar a ploure. Bolero de la Font de Pina. No serà de l'aigua que tu se fa. No era mal que em quedi tranquil. Que mos serveix per dir que si encara no sabeu les voltes d'aquest bolero, tenim el nostre disc d'oferta. En varen fer 500 i encara no hem venut ni un d'aquests darrers 500. A 10 euros. I ara seguim amb una jota que hem estrenat no fa molt. I és la jota Coratge, i avui la dedicam a aquesta dona que fa 2 dies va morir a mans d'un home que ja estem com a cansats de sentir totes aquestes notícies. Poca cosa a dir, jota Coratge. Sembla que ja és habitual.
Ja seguim un fandango mallorquí, fandango que es Puig de Randa. Un fandango que està fet a partir d'una llegenda que diu que es Puig de Randa és per allà mig. S'aguanten 4 columnes d'or, 3 ja estan embocades, estan romades. I la tercera, cai no cai. Bota de Sarroada. Els músics que aquí sonam som gent de molt bona pasta, instrument de tota casta, i ara vos
agradat i la donen per acabada. I la donen per acabada, se foten a la roada. I aquest som roda. I seguirem ara amb un altre fandango mallorquí d'una Lluc Majorera que fa un poc era per aquí i no sé si encara és. Maria del Mar Benrell. És. Fandango per en catalí. Ha dit que no havia la flauta avui. No poden compartir flautes allò. I un fandango dedicat a en Sirius. Moltes gràcies, ben ballant. Molt bé, les cadires per enrere. Segur que hi havia ballera. I ara hi dedicam aquesta jota a balladores i balladors. Jota de plaça. Plaça Major. Anem a la plaça a ballar, que la guitarra ja sona. Anem a la plaça a ballar, A la plaça Major. i així mos trobarem sonadors, balladors, cantadors. Anem a la plaça a ballar. Una parella ballant, mirades entrecreuades. Una parella ballant,
i qui els acompanya. Sonadors, balladors, cantadors, una parella ballant. La darrera i mon anar, perquè els dits ja mos fan mal. La darrera i mon anar, tornarem si voleu. Sonadors, balladors, regidors, la darrera i mon anar. Que això ja s'ha acabat. Hem ballat. Gràcies. Bolero de sa nina. El sol i ja esperava per veure la teva cara. Correia i mirava així cada dia de matí. Surt el sol i ja esperava. Mai m'hauria imaginat perdre el nord com el perd ara. Quan te mires temps no passa, tot el món queda aturat. Mai m'hauria imaginat perdre el nord com el perd ara. Rellotge de nostra vida, creadora d'alegries, dia i nit sense aturar. L'alegria de la llar, rellotge de nostra vida.
Per més valents. Mira que costa temps, hòstia. A la muntanyeta ja és primavera i els arbustos i prats han florit. Ja s'ensuma l'estiu que ens espera. Pantagueres i vespres humits, pantagueres i vespres humits. A la muntanyeta han duit la caravana, un senyor mal plantat de ciutat, amb permides tota la setmana, i a fer el negoci ja han començat, i a fer el negoci ja han començat. Mai ho agotat ni aixecat mai la palla, recollir-ho tot i marxar lluny d'aquí, que la terra és per qui la treballa i la pudor d'asfalt em fa morir, i la pudor d'asfalt em fa morir. A la muntanyeta hi fareu un mal negoci, i el poc dia d'estar distrets, que de nit sense que ningú ens trobi, desplegant allò que havíeu fet, desplegant tot el que havíeu fet. Molt ben ballat. Molt ben aguantat. En un fandango mallorquí, aquest sí que la farem a poc a poc. Fandango de les tres flors. Aquí són tots. És la primera en ma vida, és la primera en ma vida, sempre desprèn alegria, de desembre amb neu arriba, i ens canvia la rutina, és la primera en ma vida.
Sapint. Quina sí? Fa més oratge que en aquesta plaça. Això m'agrada molt amunt, perquè t'hem presumiguera, però si mires a Pinera, molt de pitjor verd escut. Però si mires a Pinera, molt de pitjor verd escut. Nosaltres sempre hem anat darrere, perquè som un llogaret, balladores unes plans i feim sa fota Pinera. Balladores unes plans i feim sa fota Pinera. I aprofitarem, a banda que hagin desmuntat tot el xiringuito, en el Gremi Llibreters per haver-nos convidat a fer aquesta concert ballada, en especial a en Miquel Serra per haver-nos convidat. Visca Sant Jordi, Maldemensi, dia 23 de juliol. I seguim un bolero brot de Margalida, un bolero que té sorpresa.
Volem ballar aquest brot de Margalida. Començam a acabar ja les cançons. La llista que tenim per aquí apuntada. Seguim amb el bolero Si me sortia. I a les 11:15, volta de rellotge. El mestre Pep Fiol. A les 12 hores del dia, 11 amb vos hi pensaré, després hi afegiré, tant m'agrada, vida mia. Després hi afegiré, tant m'agrada, vida mia. A les 11 han acabat ses cançons vida mia. Si no em dóna alegria, moriré desesperat. Si no em dóna alegria, moriré desesperat. Em veniu a demanar quina resta bon senyora.
Gràcies i molt ben ballat. I ara ja sí, acabam amb el darrer fandango. Fandango demostra el primer i el músic per ara disc que tenim aquí per 10 euros. Fandango emboirat. 10 euros. Hi haurà balladors i balladores que fan bulla. Són boirats, se va ballar el límit també. He vist mig dit a ball de dones. No ho han sentit. Tots ells per denya diuen que sí. aquí moltes vegades mirant el mòbil o no. Molt ben ballat i moltes gràcies. Bé, agrair tots i totes que hem vingut avui aquí a ballar amb molt hermós, Camp Puc per fer-nos sonar així de bé, a Ivan que amb Brics de Munyà que ja li fa mal tant de gravar, a Gremi Llibreter que m'has convidat a aquesta festa tan maca i poc cosa més, esperant que ens vegem a les places així com poc aquest estiu.
Direm que els balladors de Bunyol. O ja estàu cansats? Pensau, dissabte que ve a l'ermita de Campanet, de 8 a 9 i mitja, dissabte, salta, dia 1. Ermita de Campanet, concert, ballada i sopar. Començant la nostra bulla, per qui vulgui ballar, no volen posar, no com si ballen qui vulgui, no com si ballen qui vulgui, començant la nostra bulla, qui vulgui
directe a Facebook. Moltes gràcies, molt ben ballat. És un gust sonar i veure com tanta gent té ballera. I si ho fa ganes encara ho farem la darrera. Ball de l'os, parella, en cercle. I si no, mentre volenau la sentireu.
Gràcies.